Mira el Reven com se'l mira. Mira com se'l mira el Reven. Mira el Reven. Parquineo Maxi. Ulli, vaya fina. Un va, el Reven. Un va. Mare meva, vaya Parquineo Maxi. Però el Reven què fa? Què fa canviant la ruta? Què fa canviant la ruta el Reven? Que robarà les cartes, el Reven. Mira el Reven, ha canviat la ruta. On va? Allà, el Reven fot allà. I el Reven allà. És molt greu, la carta. Mira, mira. A mi em sembla topar. Ara, té pocs moviments. El que estàs fent, està invocant el sol. És que mira aquí. Mira. Està invocant el sol perquè s'apaga. És un predicador, tio. El Reven, tio. El Reven està... Mira. Em fa mal la panxa de tant riure, Està tio. informant d'alguna cosa. També, tio. El Reven no pot ser que vagi a aquesta casa, tio, no m'ho crec. Què està fent? Mira el Reven, que treu la pipa. Ah, no, el cigarret. Ara crema les cartes. Sempre el cigarret, el Reven. Sí, tot. Això ho està penjant. Perquè, una cosa, el Reven que fa en un portal fumant un cigarro. Mira el Reven, tio, mira el Reven. Hi ha un parquiner impressionant. Nen, el millor. Què fa el Reven? És amic del carter! És amic del carter. És amic del carter! Home, passa que... Va tràfic d'influències aquí, tio. Tràfic? Hòstia puta. Una carta pel Reven, tio. Recordeu aquesta data d'avui, 18 de febrer màxim, Mira com se'l mira, mira el negre perill ha muerto. S'ha cagat. Vale, siguen. Mira ara de les frites. Ojo, que ara es posarà a fer davant del Reven. Ui. Ojo. Hosti, que es troben tots, Carter, fruiter, Reven i boig, tio. Que se'n va, pareu-lo. Vale. Quin crac. Sí. Has dit que està molt difícil. I torna, Mas, diu, hola, però quin tio més amo, tio. Hola, vaya gente. Ole, tio, què està passant? Que heavy, tio. Cada cop que se'n vagi, palma. Però això vol dir que ho fa per nosaltres, que no estava de veritat. Tu ho has vist o no?